Bé, de les quatre contarelles que no parlen de qüestions socials, n'hi ha una curta que és molt graciosa. Una cosa que va passar en un poble prop de la Serra de Mariola, que jo no el dic, però que té una església tan molt més gran que el poble. Ja sabem poble, quin és. Un poble petit que té una església molt gran. I que tenia un mossèn Josep, era un capellà jove que va traure, el van fer rector de la parròquia. El va fer l'arquebisbe de València, naturalment. I era un xic que tenia moltíssima il·lusió en la religió, però sobretot en que el poble, els feligresos, que el respectaren molt, que el tractaren molt d'això. Però era tan jovenet i tenia una cara de xicó tan acusada que alguns, en lloc de mossèn Josep, li diuen Pepet. Ell no, ella ho va sentir, no li sentava massa bé. Ho va sentir molt poques voltes, però ho parlava amb el sagristà. Què faria jo? Perquè és que no em tenen prou respecte. I jo he estudiat moltíssim la Bíblia, tan difícil que és, els evangelis, m'he pelat les colzes estudiant. I ara, estos homes, que són molt bones persones i uns llauradors molt intel·ligents, que fan uns bancals de dacsa preciosos i tomaqueres i de totes aquestes coses, però a mi m'agradaria que em respectaren una miqueta més. I que seria bo, perquè li diria al sagristà, perquè mira, l'altar major ja no té tovalles, el no sé què altre, i no ens fan prou almoines, no la caixeta de les ànimes, no posen diners. I en canvi tindríem l'església més arreglada i totes aquestes coses. Total. I un dia li va dir al sagristà, mira, he descobert una cosa, perquè en tinguin respecte vaig a dir que invocaré el dia de la festa gran, un esperit. Invocaré l'Esperit Sant. Que visite un moment, a mitjan festa allí dins de l'església, que aparega l'Esperit Sant, encara que siga un moment. Ja veuen que jo sóc capaç de fer venir l'Esperit Sant, intentant defecte. I aquell que era un bonàs, el sagristà, i mossèn Josep, i com ho fan això? Diu, pues mira, tu vas al Colomer, d'allí de l'abadia. Busques un colom blanquet, que és com diuen que és l'Esperit Sant. Sempre el representen com un colom blanc preciós, rodejat d'un alt de llum i totes aquestes coses. I, mira, la nit abans l'agafes, la nit abans de la festa, i allà a les 10 de la nit, que ja no hi ha ningú en el poble, fiques en una cistelleta i el portes a l'església. Puges per darrere de l'altar major, li lligues les potetes i les ales i el deixes darrere de la Mare de Déu. Molt bé. Jo faré la invocació, clar, que en el llibre es posa jo el sermó, que és molt complicat. I el pobre sagristà, i quan sabré jo quan toca soltar-lo i així... Jo ho diré molt clar, al final, enmig del sermó, diré, Esperit Sant, us pregue que isqueu a edificar els nostres feligresos, que són tan creients i fan les feines tan bé i després les faran encara millor. I tal. Bé, pues sí. I l'home tenia preocupació si no sentia bé el moment en què devia saltar el colom. Total, que va arribar la festa, va arribar el moment de fer el sermó Sant Pasqual, i mossèn Josep va pujar a la trona, va començar el sermó preciós, perquè era un xic molt intel·ligent, i quan va arribar allò va començar a fer les invocacions. Sant d'Esperit Sant, feu el favor d'aparèixer-nos per edificar els nostres feligresos i tal. Una segona volta, una tercera volta, i no apareixia. Mossèn Josep, però aquest home no haurà pujat darrere de l'altar a agafar el colom? I estava ja molt preocupat i al final, quasi a punt de plorar, fa, Sant d'Esperit Sant, feu el favor d'eixir. I en aquest moment es va quedar un silenci. I es va sentir una veu, que jo dic la veritat, una veu cavernosa, que més que del cel, pareixia la de l'infern. Perquè va dir, Senyor rector, l'Esperit Sant se l'ha menjat un gat. Va ser un desastre total.